Els Premis Sant Jaume de Formentera continuen fidels al mateix objectiu des de l'inici, distingir i agrair conductes exemplars dels illencs, i la primera distinció de la nit va ser otorgada a títol pòstum a Ildefons Joan Marí per la trajectòria d'aquest illenc en el món de la docència. Després va ser el torn de Joan Torres Mayans per una vida dedicada a restaurar un dels símbols més emblemàtics de les Pitiures, els molins de vent. 50 anys que ja no moldria, però com que era d'herència dels meus regüelos i d'això, perdona, ho vaig conservar tot el que vaig poder. El tercer premi va ser per la Comissió de Festes de Santa Maria, que després de 25 anys d'història continua defensant i reivindicant els valors socials i lingüístics de Formentera. És una gran responsabilitat perquè vol dir que estem en el punt de mira de la ciutat de Formentera. Ja ho sabíem, sempre ho hem estat, però vol dir que cada dia hem de seguir fent feina. A l'acte hi va assistir la presidenta del govern, que va destacar el paper actiu d'aquestes persones en el llegat de la cultura. Crec que és un reconeixement a tanta de gent que estima aquesta terra, que lluita pel present i pel futur d'aquesta terra, per també deixar en herència en els nens més joves els coneixements de la cultura pròpia. El compromís i la transmissió del patrimoni cultural i musical de l'illa va valer la medalla d'or al col·lectiu de balladors, cantadors i sonadors, un grup que va haver de lluitar de valent per mantenir aquesta tradició. I a Sant Agustí fent cantada. I no com ara que hi ha carreteres i sol, tot dret per dins el camp per anar a sentir a cantar aquells cantadors. Finalment, alumnes de l'Escola de Música van ser els encarregats de clausurar l'acte amb una sonada.